Televisió de Puig-reig us desitja bon any nou. Que el 2021 ens porti a tots felicitat, alegria i, sobretot, salut. Que l'economia es recuperi i que la pandèmia es retiri. I que la cultura torni a omplir els carrers i les sales. Acomiadem l'any amb un record per totes aquelles persones estimades que ens han deixat. I encetem el nou any amb esperança i prudència fins que la vacuna arribi a tothom. Ens trobareu al canal de TV Puig-reig per ensenyar-vos tot el que passi al poble i a la comarca durant el 2021. Bon any nou!